Hola a tots, sóc Ramon Obiol, mestre de professió i un apassionat de l'escriptura de contes infantils i relats breus. Per aquest Sant Jordi, que enguany malauradament ens el tocarà celebrar confinats a casa per la situació que estem vivint, voldria fer una recomanació. El conte infantil que he escollit per a l'ocasió és el de Anna Llenas, T'estimo quasi sempre. He escollit aquest àlbum il·lustrat pel missatge enriquidor que té del tractament de la diversitat i l'acceptació de les diferències. L'autora, a través de dos personatges, en Lolo i la Rita, ens explica que, malgrat les diferències personals de cadascú, amb estima, amb respecte i amb acceptació, podem forjar igualment una bonica amistat. Bon Sant Jordi, bona lectura i bona diada.